Per mi va ser una salvació increïble. Jo tinc una feina que té molta exigència, té molta dedicació, té molta exclusivitat, obliga a viatjar, i em vaig trobar amb la sort que el doctor Madueña es va inventar un torn de nit. Aquest programa de diàlegis de nit volia buscar la resposta a les demandes del malalt. Més del 60% d'aquests malalts tenen una vida molt activa i estan treballant, per tant, tot el dia que faci la seva vida normal, i ells sopen a casa, i allà entre 10, 10 i mitja, els malalts arriben aquí, i entre 10 i mitja, 11, es connecten a la màquina de diàlisis. Enseguida me connecto, me quedo dormida. Yo consigo dormir por la noche en diàlisis, por lo tanto es un sueño que me permite descansar como si estuviese en casa, y por la mañana me levanto y me voy a trabajar. Al final, los pacientes de diàlisis, metemos la diàlisis dentro de nuestro día a día, en nuestra vida. Ha funcionat extraordinàriament bé, fins al punt de poder combinar-ho amb viatges de feina, amb viatges a l'estranger, sortides, gestionant amb temps fer diàlisis en els altres punts, molta ajuda de l'hospital, i després un torn molt, molt especial. Jo, amb el torn nostre, és que era un grup d'amics. El més bonic, no?, que s'estableix és la relació amb ells, no? Són pacients que veiem gairebé cada dia, no? Per al seu torn venen un dia una nit sí i una nit no. Al final som part de la nostra família. Creiem vincles amb ells molt macos. S'han complert les perspectives de molt bona tolerància a la tècnica, s'han complert les expectatives d'una major eficàcia, quasi donem el doble de dosis de diàlisis, han reduït el nombre de fàrmacs que els malalts estan prenent. Avantatges que el malalt es pot beneficiar: prendre menys pastilles, trobar-se millor, fer una vida realment activa. És una màgia, tot això que passa aquí, és com una màgia. Vens aquí, hi ha una màquina, t'ho neteja, surts més bé que has entrat, després et canvien un ronyó per un altre, com si fos mecànica. Llavors, jo realment, la meva experiència a l'hospital, amb totes les dificultats, totes les dureses que pot tenir, ha sigut molt, molt enriquidora. Jo he quedat molt enganxat des del punt de vista de la potència, de lo interessant que és l'hospital i el que fa i com ho fa.